Com es diu quan un no se'n recorda d'alguna cosa? Amnèsia. Doncs tinc amnèsia. Si recordés què va passar aleshores, sabria el que ha de passar ara. Dir res a la teva família, oi? Covard. Deixa'm tornar a començar en pau, fill de puta. Jo tinc les claus del cel. Fosca! T'estimo. A vegades a mi també em costa respirar. Veus papallones negres volant sota l'aigua? Vol dir que passarà una desgràcia.